És el dijous a la tarda a les 7:30 a la plaça de Sant Jaume. A tots se'ns convé que tiri endavant també aquesta lluita, entre altres coses, perquè aquest dissabte tenim una manifestació i no voldríem doncs, que s'empleessin aquest tipus de projectils per reprimir la població. Per tant, us convoquem i us invitem a que també assistiu en aquesta concentració de la plaça de Sant Jaume del proper dijous. Per una altra banda, els companys, aquesta situació, tot i que allargàvem una petita esperança i esperança sobre tota la gent, ha de quedar molt clar que aquesta victòria és una victòria nostra, que ens hem guanyat amb molt, que les xarxes socials des de fora treuen No, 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 no,